Hola, molt bon dia a tots. Avui així en directe tenim unes notícies d'última hora que van a ser molt impactants per a tots vostès. Pareix que als voltants de l'escola Blasco Ibáñez de la Vall d'Uxó han acampat uns éssers prehistòrics que no tenim molt clar què és allò que volen. La nostra companya, com sempre, està allí al peu del canó esperant esbrinar què és el que està passant. Passem la connexió en directe a Anna. Hola, sí, sóc jo. Estic així amagada en les muntanyes. Ara mateix vos vaig anar dient tot el que vaig veient que estan fent estos éssers prehistòrics. Mireu, ahir estaven discutint a veure de quina manera havien de fer el foc. Mireu el que estan dient. Issa prehistòrica està dient, mireu, se fa aixina. I tots diuen, no va acertar. I comença a manejar el palet. I tot el rato manejant el palet i manejant el palet. I tots estaven superatents. Jo estic amagant entre les branques de darrere, a veure si me vegau. Mireu, mireu, ja estic sent el fum. Mare, que ho va aconseguir. Estan supercontents tots perquè han aconseguit el foc. Acaben de descobrir el foc. Gran descobriment dels prehistòrics. I jo vos ho he pogut gravar i vosaltres sou espectadors de primera línia. Ara anem a buscar a veure si trobem alguna altra cosa. Corre, corre! Acabo de colar-me dins d'una cova i mireu quines fotos més xules vos he pogut passar. Això és el que estan pintant els rupestres. Estan pintant els prehistòrics aquestes coses. Pareix que s'apropa algú. Mireu, com ja tenen foc, ja se m'ha apropat a veure què estan pintant, on poden continuar pintant. Mare meua, anem a veure una representació en directe. Mireu, mireu, estan pintant les pintures rupestres en la cova. Ai, és on tenen el safrà igual que teniu vosaltres l'altre dia, el colorant. Estan fent les mans. Este home està pintant. Mare meua, no m'ho puc creure, també ho puc gravar en directe com pinten. Bueno, pareix que m'han descobert. Me'n vaig, ara mateixa passe la connexió en directe de nou a l'estudi. Jo vaig a continuar a veure si al llarg del dia puc anar manant més vídeos. Mare meua, el que està passant en les muntanyes de la Vall d'Uxó. Doncs ja heu vist el que està passant als voltants del col·le de la Vall d'Uxó, del Blasco Ibáñez. Un moment, m'estan dient que ja saben o ja han averiguat què és el que volen estos prehistòrics. Han perdut unes... Sí, han perdut unes vasijes i algunes coses que tenen que tornar a la prehistòria i demanen als alumnes d'allí, del Blasco Ibáñez, que les busquen per el seu col·le. Tenen un mes per fer-ho. Continuarem amb les notícies. Moltes gràcies. Perdoneu, però pareix que continuen dient-me que ja saben el que heu de fer és exactament. Heu de trobar, investigar tota la prehistòria al llarg d'un mes i finalment teniu que trobar per el colatge unes vasijes del paleolític, del neolític i de l'edat dels metalls i depositar-les en un museu que trobareu construït. En aquest museu aniran els prehistòrics a recollir-ho i així podran tornar a la seva època i no modificar res al llarg de la història del temps. Gràcies.